ignores la ràbia i cerques missatge que et pugui servir per millorar el viatge. Abraça a tota la gent que t'estima, la gent que tu estimes, la gent que t'anima. Gaudeix del present, sempre és bon moment per fer possible el que encara no has fet. Deixa que el teu cor te servesqui de guia i celebra que avui has complit un nou dia. Tot és gris o de colors, és real o fantasiós.